Bones sensacions, diu Xavi Hernández, i arriben després d'haver jugat 4 partits d'aquesta gira nord-americana. El primer contra l'Inter Miami. És el partit que més fàcilment ha guanyat el Barça. El segon ja va ser el clàssic, en què el Barça va superar el Real Madrid amb un golaç de Rafinha. I tot seguit va empatar contra la Juventus, on el Barça va encaixar els 2 únics gols d'aquesta pretemporada. I aquesta matinada passada, victòria contra els New York Red Bulls. A partir d'ara, els pròxims partits seran ja al Camp Nou. Diumenge que ve, en directe per TV3, trofeu Joan Gamper, Barça-Pumas. I atenció perquè el dia 13 ja comença la competició oficial, partit de Lliga contra el Rayo. Aquesta gira nord-americana ens ha permès veure en acció els nous fitxatges. Per exemple, el migcampista Kessié, que ha arribat gratis procedent del Milan. També a cost zero ha arribat el defensa Christensen. I més tard es va incorporar Rafinha, pel qual s'han pagat 48 milions al Leeds, al qual s'hi han d'afegir 12 amb variables. Lewandowski també ha arribat, ha costat 45 milions i podria arribar al seu cost a 50. I no va arribar temps per anar a la gira. Koundé, però francès, fitxat per 50 milions més 5 en variables, ja s'ha entrenat a la ciutat esportiva Joan Gamper, on demà el presentaran oficialment. La plantilla no està tancada. El Barça aspira a incorporar 2 jugadors del Chelsea, Azpilicueta i Marcos Alonso, i també el portuguès del Manchester City, Bernardo Silva. Però de moment, Xavi Hernández haurà de seguir la preparació sense aquests 3 futbolistes.